per acabar, us demano que m'ajudeu amb una cosa, i és a convèncer en Miquel que ens faci un joc de mans abans d'acabar. No sé si ens en sortirem. És dur ara, Sí? La gent està cansada, jo puc fer el programa, vull dir, no sé si queda gaire maco. Però bueno, puc fer un joc si vols amb cartes químiques, però... Home, és que em se fa vergonya, no? Sí? De veritat, pots fer-ho? Bueno, jo pensava que podia ser interessant. No? No, jo puc fer-ho, no hi ha cap problema. Trien un de curt, un de Sí, ràpid. un de molt ràpid, sí. Vinga, va, doncs. Sí. No, a veure, jo us porto aquí cartes, com veieu. Ara, escolta, que no estava preparat jo, He portat això per broma, Però, a veure, tinc aquí, dels Estats Units vaig comprar una col·lecció, perquè era l'any de la química, l'any passat, ho sabeu, no? Llavors van comprar cartes químiques, amb en Pep Anton, que és aquí davant, està fent fotos, on record a la família, i llavors van comprar cartes químiques. Bé, en aquestes cartes químiques són unes cartes una mica màgiques. Lluís, tu ets de... D'on ets? Tu de Girona, Banyoles? De Girona. I et dedicaves al El hockey. Molt bé. Sobre Entre pa? altres coses. Sobre pa? Sobre patins. Molt bé. És que el conec, Mira, jo et demanaria una cosa, val? Són cartes normals i corrents de pòquer, No, però és igual, que d'aquí n'agafis... A veure, una de les coses que m'agrada més a mi, la mecànica quàntica, que comparteixo amb ell, la química quàntica, que són poders paranormals. La transmissió de pensament, la lectura, la predicció del futur, perquè el passat és molt més fàcil, per exemple, els economistes, no? I el control de la ment, m'encanta. I avui mateix hem fet jocs amb una fundació de persones que tenen problemes i normalment fent jocs d'aquests. Sisplau, jo imaginaré, encara que jo estigui llegint la ment, però tu agafa el número de cartes que tu doni la gana i els amagues. Més o menys entre 1 i 12, la que vulguis, Entre 1 i 12, sisplau. Si no agafis més de 12 perquè faríem el joc molt llarg. Agafa'n les que vulguis. Estàs ja? No ho dic perquè hem d'anar a sopar. Estic. Fet. Aquest joc el tinc explicat al meu blog, és de Martin Gardner. Ara, cal tenir poders paranormals, o metanormals. Depèn, els que són químics ja m'han entès. Ja, has agafat un número n més gran que un menor que 12, més o menys? Vale, moltes gràcies. M'has dit que et dius Lluís? Rovira. Molt bé. Què més? Rovira Pato. Molt bé, Pato. Molt bé. Pep, que no me'n recordo com va el joc ara. Sí. Tu has agafat un número, aquí com que som tots de ciències, bueno, som de tot, tu has agafat un número de cartes determinat. Jo t'iré passant cartes i te fixes amb la carta que ocupa el lloc mateix que tu has agafat. Si has agafat 4 cartes, tu te fixes amb la quarta. Si has agafat 8 cartes, te fixes amb la 8ª. Però perquè pugui jugar tot el públic assistent que està aquí i ens escolta i ens admira, per altra part, no? No sé si has dit quantes n'has agafades, però jo m'imaginaria els i dius, no, val? Digue'ls-hi, perquè així jugarem tots. Estàs ja? Sí. Val. Molt bé. Jo iré passant cartes, tothom ho veurà, i mireu bé, això són símbols atòmics, Els químics han de saber què vol dir. I els que són de lletres, que mirin les lletres. C1. No vol dir res, No vol dir res. C1, val? Vale, vinga. Els de matemàtiques que mirin, no sé, l'equació diferencial, la que sigui. No, que mireu el símbol químic. Jo iré passant cartes i us fixeu amb la carta que ocupa el mateix ordinal que vosaltres. Vinga, atenció, mireu-vos-ho bé. 1. Mirem una mica ràpid perquè si no no podrem sopar. 2. 3. 4. Tu ho veus o què? Vale. Sí. 4. És que jo t'estic llegint la ment, el que passa és que no ho saps. 5. 6. 7. Esteu concentrats allà baix? 8. Allà baix també? 8. Mercè, concentrada? 9. Mercè, gran persona, ex-president de la CCC. 9. 10. Arribaré a 12. 11. I 12. Molt bé, cartes químiques. Per tant, tots teniu a la ment, jo us l'estic llegint a tots, el símbol químic que heu escollit. Però jo ara faré, allò de dir, és aquest, perquè ja sé quin és, perquè jo te llegeixo la ment, farem servir el nom d'un blocaire qualsevol, científic, literat, o que cadascú, periodista, estem al Col·legi de Periodistes de Catalunya, moltes gràcies per acollir-nos. Bé,
un nom qualsevol, que et faci ràbia, futbolista, pot ser científic, que gairebé tothom diu l'Einstein, no sé per què, no és igual, digues un nom, va. El nom d'un personatge? El que vulguis, viu o mort, és igual, és perquè ens ajudi a trobar la teva carta. És per entrar a sopar, ho dic per això, no? Costa, Costa, Hi ha un científic català, en Joan Guinovart. Què vulguis, home, Joan Guinovart. Vinga, Joan Guinovart. Mira, en Joan Guinovart es pot deletrejar, no? Mira, G-O-A-N-U-I-N-O-V-A-R-T. Vale? En Joan Guinovart té 13 lletres, no? O 14. Joan Guinovart. Jo ara voldria recapitular. Aquí, Lluís Rovira ha agafat un nombre de cartes el que ha volgut. El que ha volgut, De fet, no, perquè ell estava controlant la ment. L'anava a dir, que no ens coneixem de res, doncs mentida, sí que ens coneixem perquè era del Consell Social de l'UDG, però bueno, a part d'això, un bon amic, i tenim articles conjunts. Bé, ha agafat el que ha volgut. Heu mirat la carta que heu volgut, perquè era la carta que ocupava al mateix lloc, per tant, un número que vosaltres heu escollit, o ell ha escollit, però tots heu participat. Sí? El nom del científic l'has escollit. Havíem parlat abans, no. Has escollit el que has volgut. T'ha costat, però l'has aconseguit. Sí o no? A aquesta hora estem cansats. Joan Guinovart. Tenim ganes, estem cansats, ens ho passem fantàstic, etc. Tu vas dir, home, ja ho saps. No, jo encara vull complicar-ho més. No vull que us penseu, no. Tens un paquet de cartes a sota el cul o no sé on el tens. El pots, sisplau, posar aquí al cim? Posa-lo aquí al cim. És per complicar-me més la vida. Estàs ja? Sí? L'has posat al cim? Molt bé. Molt bé, fixa-t'hi bé, has escollit el nombre que has volgut, has agafat el nom que a tu t'ha donat la gana, i per complicar-me la vida, quan hem agafat un Joan Guinovart, has posat el nombre de cartes aquí, el que sigui, que no sé quin és, i jo he intentat trobar la teva carta, que la trobarà en Joan Guinovart. Has dit Joan Guinovart? U-I-N-O-V-A-R-T. Joan Guinovart, gran científic català. Gran científic. Fa estona que ho sé, però és igual. Ara no penso tocar les cartes, Repeteixo, ha agafat les cartes que ha volgut, ha agafat el nom que ha volgut, m'ha fet la punyeta, ha tornat a posar les cartes, ha mirat la carta que ella ha volgut, etc. Em podries dir, sisplau, el símbol químic, ja no tocaré les cartes, podeu dir tots que heu escollit, lliurement? Quin símbol químic era? De quin element? Clor. El clor. T'imagines que seria fort que després d'una sessió de blogs, tuits i facebooks i pinterests aquesta carta fos del clor? Que en Joan Guinovart ens hagués ajudat a trobar clor, malgrat que tu has agafat el número de cartes que has volgut. El que passa que jo telepàticament estava controlant i llegint la ment i predient el futur. Seria molt fort que fos el clor. Seria molt fort. Seria tan fort que inclús no m'ho crec. Però bueno. Sortiríem al diari demà. Sortiríem al diari demà, Ara ve el moment tràgic per l'artista que sóc jo, Quan fallo no, perquè a vegades m'ha fallat, Però intentarem que surti. Us imagineu que aquesta carta que tinc aquí davant fos el clor? Jo només demano una cosa, que si és el clor, no m'aplaudiu a mi, aplaudiu al panel. A la gent d'aquí que us hem fet passar una bona estona i hem intentat aprendre blocs, d'acord? Era el clor a una, era el clor a les dues, era el clor a les tres. Moltes gràcies. Aquest li vaig fer a en Xavier i encara el busca. No, aquest joc, perdoneu, és de Martin Gardner, un gran divulgador, era periodista i mai ningú ha explicat les matemàtiques tan bé com ell. Ho dic perquè és un clar exemple que en el fons són les columnes del Scientific American, de la investigació científica, que no eren res més que bloc, entrades de bloc, que eren mensuals. Cada mes, i bueno, que estan recollides en els seus llibres, a part és un filòsof. Jo us recomano en Martin Gardner, si aprèn moltíssimes coses, va morir l'any passat. Si no sabeu què fer el dia 27 de març, aneu a l'Atlanta, que hi ha el Catherine for Gardner 10, que és senzillament brutal. Moltes gràcies. Vinga. Gràcies a tothom, estem impressionats per tot plegat i un plaer compartir aquesta estona amb vosaltres. Merci.